parlant de les hores mortes. Ui, eh. No t'has de saber per què es diu així? Us explico la història? Sí, por favor. El meu avi, aquí, quan venen a aturar les vaques, venen els pastors i estan aquí passant les hores. Llavors, per això es diu el tancat de les hores mortes. Ai. Oriol. Ai. Oh, está seco. Go. Thank you.
Cansado. Muy bueno. La sombra, ¿no? Oh my God, my brothers.